Si hi ha un festival de música de referència a casa nostra, aquest, entre molts altres, és el que es fa a Arsèguel aquest cap de setmana al Pirineu i és una trobada d'acordionistes que es fa cada estiu i diguem-ne que és de referència a tota Europa. Jo això no ho sabia, oi, Marçal? Sí, sí, totalment. Sí. El Marçal Ramon és el que ens acompanya avui per parlar d'aquest instrument tan especial, l'acordió, que d'entrada hem de dir que el Marçal és un músic professional, és a dir, que es dedica a això, que ja està bé, no? Perquè això intento. És un instrument que la gent pensa, això, com algú es pot dedicar professionalment a això? I existeixen aquí acordionistes, no? Totalment, sí, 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 n'hi ha uns quants. Uh-huh. Són molt pocs comparat amb altres instruments, però sí, sí. Tu toques en diversos grups de música, com per exemple la Copleta de la Copeta. De què va aquest grup de música? És música tradicional? És un grup de música tradicional estrictament dels Països Catalans i que oferim ball, un ball de plaça tradicional. Molt bé. Així una mica barrejat també amb una mica de música tabernària. Així, recordant la música dels bars d'abans. L'acordió sempre es relaciona amb la música tradicional, però no sempre ha sigut així, no? O què? A veure, aquí és important tenir clar els dos tipus d'acordions que hi ha. Mm-hmm. Hi ha l'acordió cromàtic, que l'origen ben bé dels dos, ara tampoc em vull posar un jardí, però és una mica incert. Sí. I després el que toco jo, que és l'acordió diatònic, que aquest sí que és un instrument que es diuen igual i el funcionament és bastant semblant, però són completament diferents. Què vol dir això? Quina diferència hi ha entre un i l'altre? A veure, ara, com ho diria? O sigui, és una diferència més tècnica de com està fet? A nivell d'estètica és molt semblant i a nivell de funcionament és també molt semblant. La petita diferència és que, si vols, després ja en parlarem, quan obrim o tanquem la manxa, que és la part central que tenim a l'acordió, en el nostre cas, a l'acordió diatònic, hi ha notes diferents. Depèn de si apretes un botó, si obres fas una nota, si tanques fas una altra. Per tant, diguem-ne que si estudies un instrument diatònic no és el mateix que estudiar un cromàtic, no? No. De fet, molts acordionistes... És com tocar el violí o la viola, no? Jo, per exemple, em dones un cromàtic i no sabries... No sabries tocar-lo, eh? No em podria defensar. Et deies això de la manxa, l'acordió, quantes parts té, diguem-ne? Té la part del teclat, no?, que són com botons. Sí, nosaltres el dividim en tres parts. El teclat de la dreta, que és on s'acostuma a fer la melodia, on tenim més botons. Sí. Nosaltres tenim botons, no tenim tecles. La part central, que és la manxa, que és la part que ens ajuda a donar aire perquè soni l'acordió, i el teclat de la mà esquerra, que és més petitó i serveix per fer els acompanyaments. Mm-hmm. I tu, en el teu cas, creus que és un instrument d'aquells fàcils d'aprendre, tu que fa tants anys que el toques? És a dir, com allò, la flauta dolça al col·le? O té la seva tècnica i costa bastant aprendre a tocar-lo bé? És molt difícil arribar-lo a entendre i arribar-lo a tocar bé. Mm-hmm. Però, en canvi, és un instrument... Jo diré que és molt proper, que quan comences, el primer dia et surt alguna cosa. Jo sempre dic que és un instrument molt psicològic, més de cap que quasi bé de dits. Molt bé. Anem a escoltar-te una mica, què ens tocaràs? Ara tocaré el Gall Negre, que és una peça molt coneguda al Pirineu, i també per fer un petit homenatge als vells acordionistes que ens van portar l'acordió fins aquí. També és un tema que tothom coneix, i també és una mica de mofa... De mof, una mica un tema així més verd. Doncs el Marçal Ramon amb el seu acordió diatònic en directe al suplement d'estiu.